Hola catalanets, benvinguts al canal. Aquesta tardor fa 5 anys que juntament amb l'Andreu i la Sílvia vam iniciar el projecte d'Easy Catalan i com que amb tot aquest temps hem après un munt de coses sobre internet i les xarxes, ara iniciem aquest nou projecte per explicar-vos tot el que sabem. Bé, de fet no, us explicarem tot el que sabem i tot el que ens falta per aprendre. D'acord, hauré de pensar una intro millor, ho apunto a la llista de tasques pendents. I la música tampoc m'acaba de fer el pes. Hauria quedat molt xula aquí una animació marcant una X com si fos una cosa de la llista de tasques que encara no he fet, però ja hi haurà temps per pensar-hi. I és precisament d'això del que us vull parlar. Quan comences un projecte vols que tot quedi genial, que tot sigui perfecte, però és un gran error. Si el primer dia pretens que el teu vídeo quedi tan bé i tan perfecte com el dels teus creadors continguts de capçalera, ho tens negre. Jo mateix he patit aquest problema a l'hora de crear aquest canal. Ja fa temps que penso que hem de crear un canal on expliquem tot el que hem après a Easy Catalan perquè tu et puguis aprofitar de la nostra experiència. Però mai és el moment. Sempre hi ha coses per pensar, coses per millorar. Quin tipus de vídeo faig? Com l'edito? Hi poso música? D'on la trec? Penso un logo? Com faré les miniatures? Ja n'hi ha prou. Només de pensar-hi ja m'hi atabalo. Totes aquestes coses són les que em fan més mandra. És per això que la majoria d'elles ni les he pensat. No les has pensat? No ho necessito. El que necessito és gravar, editar i publicar un vídeo. I després fer-ne un altre millorant alguna coseta respecte al primer i entrar en aquest cercle virtuós d'aprendre fent. Però tu no deies que fa 5 anys que fas vídeos per YouTube i ens explicaries la teva experiència. M'encanta que em facis aquesta pregunta. Com que he fet jo el guió? Doncs resulta que sé moltíssimes coses, però encara me'n falten moltes per aprendre. Per què et penses que sóc aquí al bosc, en comptes d'estar a calentó en el meu estudi de gravació dins de casa? Perquè tots els vídeos d'Easy Catalan els gravem a l'exterior i no acabo de tenir clar com gravar a l'interior. És increïble com aquest petit canvi de format et pot complicar tant la vida. Quan gravem a l'exterior no cal que portem un focus que ens il·lumini. Per tant, d'aquest tema encara em falta molt per aprendre. En canvi, sé adaptar-me a la llum canviant que ens dona el sol, tot i que avui van passant núvols i és molt complicat. Aprofito per explicar-vos un secret. El so és molt més important que la imatge. Un so brut, amb volums canviants o amb eco pot fer que un vídeo sigui insuportable. La qualitat del so és molt més important que la de la imatge. Si tot el vídeo es veiés així, encara t'estaria donant un contingut valuós. Però si el so és dolent, als 10 segons ja l'hauries parat. Si és que hi arribes. De fet, la primera inversió que vam fer a Easy Catalan va ser comprar aquest micròfon. D'aquí uns dies publicaré un vídeo dedicat al so. Us el deixaré per aquí i a la caixa de descripció. Tot això del so us ho explico perquè en interiors també canvia molt respecte a l'exterior. A l'exterior, bàsicament has de tenir el micròfon a prop de la boca, però no massa, perquè se satura, i evitar els sorolls de fons. A l'interior, en canvi, has d'anar molt amb compte amb l'eco i la reverberació. I tornant al missatge principal d'aquest vídeo, com que jo el que volia era gravar, publicar i anar-ne aprenent amb tots vosaltres, vaig pensar, deixa d'estar de proves de so. Surts del bosc i a gravar. Ei, que ja portem una bona estona de vídeo i encara no us he demanat que us subscrigueu al canal. Quina mena de youtuber seria si m'oblidés d'això? Va, feu-nos una empanteta ara que comencem. No us creureu el que m'ha passat. Arribo a casa, em poso a editar el vídeo i em trobo que tot al principi del vídeo té el so mal gravat. I ja em veieu a mi tornant-ho a repetir. O sigui que a partir d'ara us deixo amb el Joan del passat que va gravar la segona part del vídeo correctament, la primera no té so, errors de principiant, així que, apa, Joan del passat. D'acord, ja ara us vull parlar de dues característiques que faran que ho peteu a YouTube o a qualsevol altra xarxa. Segur que és una frase que ja heu sentit alguna vegada. El contingut és el rei. I què vol dir això? Doncs que els teus vídeos tindran o no tindran èxit en funció del seu contingut. Bé, no és del tot cert perquè les miniatures i els títols també hi tindran molt a veure, però crearàs una base de seguidors fidels en funció del contingut dels teus vídeos. Hi ha la falsa creença que els creadors de contingut fem els vídeos com xurros, sense cap esforç. Ens posem davant de la càmera i apa, ja està tot fet. La de comentaris que he llegit a Easy Catalan que ens diuen «Oh, quina caloreta que fa el desembre!» I jo penso «Però si aquest vídeo fa 3 mesos que està gravat!» La qüestió és que els vídeos s'han de pensar, s'han de treballar, alguns més que altres, però se'ls ha de dedicar una estona, que potser tu, pensant 4 conceptes bàsics, ja en tens prou i et queda el vídeo tal com havies pensat. Però els que no tenim el do, hem d'escriure un guió. Ens hem de mirar 3 o 4 vídeos similars i copiar les idees més interessants.
M'agradaria pensar que el vídeo s'us està fent molt fluid, molt espontani, i que no s'us està fent gens pesat, i que esteu impressionats per la meva capacitat d'improvisació. Però la veritat és que he estat més de 3 hores fent el guió, i que segurament el vídeo no durarà ni 10 minuts i ja porto més de 2 hores gravant. Heu de pensar que és la primera vegada que em gravo mirant així a càmera directament, i la veritat és que em sento una mica negat amb tot això de la comunicació. Sempre he parlat massa ràpid, pronunciant així i aixà. No sé com deu estar quedant, segur que amb uns alts i baixos d'energia increïbles. I això lliga perfectament amb una altra característica que us farà petar-ho. Vosaltres, tu, sí, tu. És molt important ser un bon comunicador. Quan parlo de contingut, no parlo només del guió. És la manera de comunicar-ho. Si tot el vídeo l'hagués fet amb el mateix guió, però a aquest ritme, així, tranquil·lament, sense la meva preciosa energia, hauria sigut molt avorrit. Heu de transmetre emocions. Ja sé que sol, al bosc, mirant una càmera, no estàs especialment motivat per cridar amb un entusiasme encomanadís, però estàs davant de la càmera, has d'actuar. Potser el primer cop et surt com a mi, però ja aniràs millorant. Amb el que tinc gravat fins ara arribaré a 5 minuts. Estaria bé arribar a 10, A l'algoritme de YouTube li agraden molt els vídeos llargs. Bé, és igual, l'important és publicar el vídeo i ara ja començo a estar cansat i me'n vull anar a dinar. Bé, ja veieu que he tocat moltes idees i conceptes així per sobre, no patiu, i dedicarem un vídeo exclusiu més endavant. També tocarem molts altres temes, no pot faltar el típic vídeo de com fer-se ric a YouTube. I si teniu qualsevol dubte, ens l'escriviu als comentaris i us dedicarem un vídeo específic parlant del que ens demaneu. I apa, espero que m'acompanyeu en aquesta aventura d'aprendre a fer contingut i fins al proper vídeo. Adeu! Aprofito per explicar-vos un secret. El so és molt més important que la imatge. Un so brut, amb canvis de volum constants o amb eco pot fer que un vídeo sigui insuportable. I ara arrenca el vent, és que és fantàstic, saps? Tot el vídeo amb vent, tot el vídeo amb vent. Anar parant, a veure si el vent suavitza. És el que té gravar a l'exterior. Aquí els núvols, que per cert ara sembla que no n'hi ha gaires. El primer vídeo, bé,